L'Associació de Micropobles demana flexibilitat amb el confinament municipal que ha entrat en vigor aquest dijous i que en principi s'allargarà fins al 17 de gener. Una situació especialment complicada a pobles petits, pel que reclamen que les mesures s'ajustin a la realitat de cada territori. I és que asseguren que els micropobles no tenen aglomeracions i que el confinament tindrà un gran impacte en l'economia local. Això ens pot ocasionar el tancament d'algun establiment, ens pot ocasionar sobretot unes grans molèsties pels nostres veïns perquè no poden desplaçar-se, i si es tanquen algun d'aquests establiments, el problema pot vindre després amb ocasionament d'algun despoblament més gran. Admeten que la gestió d'una pandèmia és molt complexa, però creuen que el govern no ha tingut en compte el territori en la planificació de mesures. És per això que defensen que els mateixos ajuntaments haurien de tenir més capacitat de decisió. Gósol és un dels micropobles afectats pel confinament municipal. Amb tan sols 200 habitants, aquest municipi del Berguedà reclama més ajudes per mantenir l'activitat al poble. I és que els negocis dels micropobles depenen completament dels clients de fora i han d'assumir igualment les despeses fixes, malgrat no tenir reserves. És el cas del càmping Cadí Vacances de Gósol, que asseguren estar immersos en una trampa. Ens ha preguntat molta gent si poden venir, si no poden venir, perquè... Clar, les notícies també són molt confoses, hem passat municipals, comarcals, hem passat per moltes fases. No sap la gent què pot fer i què no pot fer. Clar, nosaltres estem en una situació molt precària. Clar, és com si a una persona li dius, mira, no et dono menjar, no et mato, però no t'alimento. Clar, això és una trampa. És una trampa. I tu que em dius això, pots menjar? No, jo sí, jo seguiré cobrant i seguiré menjant, però tu no. Clar, això no es pot deixar les empreses així. Els últims clients han marxat entre aquest dijous i divendres i no esperen tenir més reserves perquè el negoci depèn completament dels clients que venen de fora. La propietària del càmping denuncia que aquest tancament encobert els impedeix poder treballar i recorda que no han rebut cap ajuda del govern. Primavera molt dura, perquè nosaltres ja vam tancar el març, vam poder obrir els mesos d'estiu i els mesos de tardor, i això ja vam tornar al novembre, ja va tornar a estar tancat, ja tornem, és un daltabaix. És aquesta incertesa amb la que vivim. Estem tots igual i ho passem realment malament, aviam. Sobretot necessitem, només que ens ajudessin una mica, ja podríem anar passant. Però necessitem una ajuda per nosaltres, pels nostres clients i pels treballadors, per poder mantenir i no haver de tancar empreses turístiques. A més, des de l'Ajuntament de Gósol denuncien que han quedat aïllats i sense poder accedir a serveis bàsics. Una mica la sensació que tenim com a Ajuntament és que des d'una ciutat com Barcelona, doncs és on es dicten unes normes com un confinament municipal que no té res a veure amb municipis grans o amb ciutats on hi ha molts habitants. Hi ha Gósol, per exemple, que hi ha 200 habitants i que els serveis són els que són, doncs quedem aïllats perquè no podem viure. És a dir, jo, per exemple, a nivell personal tinc 4 persones a l'ERTO. És a dir, proporcionalment això provoca molt més atur, o la taxa d'atur és molt més alta en un poble tan petit. Però, a més, és que, per exemple, l'ambulatori, doncs, que nosaltres teníem un servei de 3 dies a la setmana, doncs s'ha reduït a un dia a la setmana. És a dir, els serveis també disminueixen. Amb tot, les associacions de turisme del Berguedà, Osona i el Solsonès també reclamen al govern que modifiqui les restriccions i que permeti la interacció amb els municipis veïns més grans per poder tenir garantits serveis essencials, com ara forn de pa o caixers.